Abans de la guerra, la vida era, diguem-ne, normal. Érem un país socialista que no estava darrere del teló d'acer en tota la seva capacitat. Es podia sentir el funcionament de l'Estat i també es podien sentir aquelles llibertats. Evidentment, hi havia una ideologia, la comunista, diguem-ne així, però dins d'aquesta ideologia també hi havia algunes coses positives. Es posava molta atenció en aquella fraternitat i unitat, en el fet que els pobles havien de romandre junts, perquè sense aquella unitat eren molt vulnerables, cosa que al final també es va demostrar certa. Bòsnia i Hercegovina era, diguem-ne, el motor d'aquella Iugoslàvia, en el sentit que la indústria pesada estava basada a Bòsnia i Hercegovina. La metal·lúrgia, les mines i les fonts d'energia elèctrica, les centrals termoelèctriques i hidroelèctriques. I també era un lloc significatiu i molta gent va venir a Bòsnia després de la fi de la Segona Guerra Mundial. Hi va haver grans migracions des de Sèrbia i Montenegro. Feia falta molt personal qualificat, tant per a l'educació a les escoles com per a la producció. Calien enginyers, calien economistes i així Bòsnia i Hercegovina va adquirir, en certa manera, l'aspecte d'una petita Iugoslàvia. I tot això va funcionar força bé fins que no es va despertar l'esperit del nacionalisme, just abans de la caiguda del mur de Berlín i de la desintegració de la Unió Soviètica. Tot això, naturalment, també va influir en la situació a Iugoslàvia i, per tant, a Bòsnia i Hercegovina. Jo pensava que una Bòsnia i Hercegovina tal com era tenia prou gent conscient i que no s'arribaria a una situació en què el país es desintegrés i aquell conflicte es convertís en una guerra sagnant, cosa que finalment sí que va passar. Però la vida era bona i encara avui la gent recorda aquella vida amb nostàlgia. La feina estava garantida d'alguna manera i també hi havia certes diferències de classe, en el sentit que hi havia gent més rica i gent més pobra. És clar que hi havia pobres, però hi havia una major cura social per a aquestes categories, de manera que tothom, d'alguna manera, estava atès tant sanitàriament com socialment. Un treballador corrent podia anar de vacances a l'estiu i a l'hivern, menjar bé i vestir-se bé. I la llibertat de viatjar a qualsevol lloc estava garantida. I realment no es percebia aquell ambient angoixant que més tard vaig sentir explicar a amics de l'Europa de l'Est, que hi havia sempre una policia secreta present i que havies d'anar en compte amb el que deies. És segur que els membres del partit tenien privilegis. També és segur que determinats serveis feien la seva funció. Però per al ciutadà corrent, que anava a la seva feina i feia la seva vida, tot això era gairebé imperceptible.